seria votar els regidors. Observo que falten dues persones per votar. No sé si tenen alguna dificultat tècnica. El senyor Héctor Ford i el senyor Hipòlit Montseny no han votat encara. I aquest que acaben de veure ha estat el moment en el qual l'Ajuntament de Reus ha exercit per primer cop un vot telemàtic. De fet, aquest divendres s'ha celebrat el primer ple en línia de la història de la ciutat. El que veuran a continuació és l'aspecte del Saló de Plens, perquè els 27 regidors s'han trobat a través d'aplicatius telemàtics i han debatut i votat a distància, des de casa seva. Només l'alcalde era a la casa de la vila, acompanyat del secretari. El ple ha servit per donar llum verda al lloguer dels nous vehicles del servei de recollida de les escombraries, un dels temes més candents abans de l'estat d'alarma. El PSC ha criticat que aquest és el tercer any de pròrroga del contracte de la brossa i la CUP ha reivindicat de nou la internalització del servei i l'estalvi que s'hagués produït aquest 2020 de 2,7 milions d'euros. L'alcalde ha explicat que la situació ha endarrerit les votacions i assegura que quan es pugui es licitarà el nou contracte. Les setmanes que estem treballant la línia del Home Feeder per reincorporar tot el tema dels nous sistemes de contenidors en el contracte nou de la nostra. Però sí que és veritat que ara hi ha hagut una impugnació que això ens provoca tornar a fer una altra licitació i que, per tant, tan aviat com puguem i la normalitat torni, haurem de licitar una altra vegada el plec de condicions del nou contracte i, per tant, amb això jo us dic que bé, tornar a obrir-se la possibilitat que se'n presentin empreses